En aquest episodi retrocedim encara més, fins a la Grècia antiga. Per conèixer Aristòtil, un dels pensadors més influents de la història. Aristòtil és un dels filòsofs més importants de la història. Va viure a la Grècia antiga i va dedicar la seva vida a pensar, estudiar i ensenyar. Les seues idees sobre la vida, la felicitat, l'educació i la manera de pensar han sigut molt importants, tant que encara avui es continuen estudiant a les escoles. Per això, Aristòtil és considerat una figura clau del pensament. Aristòtil va viure en el segle IV a.C., en l'època clàssica grega. En aquest moment, Grècia era el centre del coneixement i la raó, i el pensament tenia molta importància. Va viure a Atenes, una ciutat molt important. Aristòtil va ser alumne de Plató durant molts anys. Més tard, Aristòtil va ser el mestre d'Alexandre el Gran, un dels personatges més famosos de la història. Aristòtil va ser filòsof, científic i professor. Va crear la seva pròpia escola, anomenada Liceu, on ensenyava sobre filosofia, matemàtiques, política, ètica. Ell escrivia textos per explicar com funciona el món, com han de comportar-se les persones i com es pot arribar a la felicitat. El seu estil és clar i ordenat. Li agradava explicar les coses pas a pas amb exemples. Una de les seues innovacions va ser estudiar la realitat a través de l'observació i no només de les idees. Ell explicava les seues idees amb raons i proves. També feia moltes classificacions, com per exemple d'animals, de formes de govern o de comportaments humans. Aristòtil ha tingut una influència molt gran al llarg de la història. Durant l'edat mitjana, molts pensadors van estudiar les seues idees. En l'era moderna també va influir la ciència i la manera d'investigar. I avui en dia els seus llibres continuen sent importants. Moltes idees actuals sobre l'educació, la política, la moral i la ciència tenen relació amb ell. La seva obra es caracteritza per tractar molts temes diferents, Per donar molta importància a la raó per interessar-se per la realitat i la naturalesa. i per buscar ensenyar i ajudar a entendre el món. Una de les seues obres més importants és Ètica a Nicomach. En aquest llibre parla de què és la felicitat i de com s'han de comportar les persones per a viure bé. Explica que per a ser feliços hem de tindre virtuts com el respecte, la responsabilitat i la justícia. Aquesta obra està molt relacionada amb la seva època, però també amb la nostra, perquè parla de valors que encara són importants avui en dia. En la seva època, Aristòtil va ser molt important perquè va canviar la manera de pensar. Va fer que les persones no només creguen coses per tradició, sinó que reflexionaren i observaren la realitat. Les seues obres eren anònimes i tenien molta varietat de temes. Van servir per a educar durant segles i encara continuen sent útils avui en dia. En conclusió, Aristòtil va ser un dels filòsofs més importants de la història. Va viure en una època de grans canvis i va dedicar la seva vida a l'estudi i a l'ensenyança. Les seues idees sobre la felicitat, la política, l'educació i la ciència continuen sent molt importants avui en dia. Vos esperem a tots en el pròxim capítol, esperem que vos hagi agradat tant com a nosaltres.